Es que es indignante, es indignante. Yo no me baño, un día sí, 2 días no, viene una presión de agua que nos mata, me rompieron los caños de la casa, claro, porque viene con aire, ¿no? No podemos hacer absolutamente nada. ¿A quién nos quejamos? ¿Lo tenemos que pagar nosotros? Nosotros, porque bueno, en la alcaldía nos dicen, no, quédense tranquilos, le vamos a mandar un par de cubas de agua. Un par de cubas de agua. ¿Para qué mierda nos sirven un par de cubas de agua a nosotros? Para nada nos sirve. Nosotros pagamos nuestros impuestos como cualquier hijo de vecino. ¿Y qué hacen estos? Nada, no hacen nada. Nada. ¿Qué pasa con el dinero que viene desde Barcelona? ¿Se lo gastan en qué? ¿En achicar una calle, en agrandar una calle, en poner una bicisenda? ¿Y acá no tenemos agua? Por favor, por favor. Hagan algo porque esto es tierra de nadie. Estamos en el limbo. No pertenecemos, según ellos, a nadie. Pero tranquilo, abogado pondremos. Sí, ens afecta bastant. Tenim nens i costa portar el dia a dia, entre que durant el dia de 9 a 2 no podem rentar els plats, si tenen caca no podem tirar l'inodoro, bueno, anem amb pòssits i per rentar-se la cara o per rentar-se les mans abans de dinar, doncs mira, renteu-vos les mans abans de dinar amb aquest pòssit, us fiqueu una mica de sabó, però per clar, està des de les 9 del matí, que l'omplo, a les 8 vaig omplint pòssits per tota la casa per poder tenir una mica d'aigua, aigua neta. Aquí és una realitat que es dona un còctel doncs, molt perillós, que és la situació doncs, de dèficits urbanístics que tenen aquestes urbanitzacions, a més amb un estat de sequera i un alt consum. Un consum excessiu. Quan parlem d'excessiu és, per exemple, l'ACAT estableix 250 litres diaris, i en canvi aquí ens estem donant 1.000 litres diaris. Hi ha gent que consumeix, bueno, per exemple, en 2 hores van gastar-se 40.000 litres diaris en un cap de setmana, en 2 hores. Clar, això és una barbaritat. Clar, si mirem números, a vegades diem, no sabem què hem comparat, no? Però és, diguem, 4 vegades més de lo normal. S'han fet bans, s'han fet difusió i allò que dius pedagogia de consum doncs, raonable dels recursos hídrics i es continua malgastant i malbaratant l'aigua. És un bé escàs per un cantó. I per tant hem de prendre consciència doncs, que en situacions de sequera doncs, a vegades determinats hàbits doncs, els hem de deixar de tenir i sobretot prevaldre les necessitats bàsiques, que és el consum en boca, l'aigua, perquè la gent es pugui doncs beure aigua, dutxar-se i diguem lo més mínim possible. Tot allò que s'entén doncs, de piscines i regar jardins, doncs, potser hauríem de reduir-ho tenint en compte la situació en què vivim. I ara sí que hem demanat a l'ACA que ens pugui declarar zona de risc per sequera i llavors poder, inclús estem plantejant, a veure si com a ajuntament podem sancionar aquest excés de consum, perquè voldríem, doncs, aviam, el que s'entén, un consum òptim, doncs no passa res, però aquest malbaratament d'aigua, d'alguna manera, hem de tenir alguna eina, els ajuntaments, per poder sancionar i, doncs, fer possible, si en pedagogia no serveix, malauradament no serveix, doncs hem de prendre mesures coercitives. Aquesta situació o aquest intent de posar els veïns en contra, no? O sigui, jo et vigilo a tu, et vigiles a mi. Segurament hi haurà veïns que gastin més, però aquest no és el problema principal. El problema principal és que estem completament abandonats. L'administració no posa cartes en l'assumpte. Sí, a més, sí, què volen demostrar? Que no podem gastar més també quan hi ha més calor? Ho fan en aquesta urbanització i ho fan a la ciutat i ho fan a tot arreu. És normal, es gasta més a l'estiu.